El Kazum dona poder, de qui bàndol vols tu ser? Herois contra vilans, els dos vencir volem. Super Teams, heroes Kazum Power. Portem l'energia! Encara no has trobat cap fragment de Kazum? Haurien de llevar-te el títol de professor K. Si algú no usar el meu ordinador per a jugar... Què has dit? Res, que ens haurem d'acollir al pla B. Si aconseguim que un vilà s'infiltre en la central d'energia i desvie l'energia de Kaboom City fins al meu laboratori, el meu ordinador podria localitzar tots els fragments de Kazum de forma instantània. Quan tinguem el Kazum, podrem construir tot el que vulguem. Hi ha prou de robotets xicotets. Millor que siguen robots gegants, amb els quals puguem guanyar els herois. Quina idea més bona, benvolgut líder. Per fi venceré Enigma. Doncs desviarem eixa energia. Crec que tinc el candidat perfecte per a la missió. És hora de pujar el voltatge. Estic llest per a una descàrrega de voltat. Quin monyadús! Però tu també? Tinc una missió per a vosaltres. Thrasher! Surpet! Kid Fury! Parella d'herois. Escac-mac! No sabeu jugar a això, veritat? Vinga, una altra. A mi no me l'has repartit. Ai, que bobo, perdona. Un moment, vilans! Bona jugada. Este pla serà més fàcil que canviar una bombeta. Porta oberta! Ens quedarem així protegint l'entrada. Passa pàgina! Els vilans ataquen la central d'energia. De pressa, hem de defendre-la. Ja ho veig per ti. El meu bait atac té fam de vilans. M'encanta l'art col·laboratiu. Hauríeu d'estar atents en lloc de jugar. Kid Fury, així dalt! El panell de control està darrere d'una porta blindada i no puc passar. Necessita que uses el teu hammer per a rebentar-la. Esta missió fracassaria si no fora per mi. Si ve qualsevol ull blanc, ja sabeu què fer. Senyor, sí, senyor! Què és això, soroll? Sí que tenies fam, amic meu. Iahoo! I ahir en venen més. Esteu preparats? Preparats per a... Preparats per a enlairar. És que mai es cansa de fer això! Agarreu-vos a mi! És un pardal? És un avió? Ai! És Andy? Trep? Sally? Sou vosaltres? Sorbet per als rivals. Thrasher! Kai, Mia... Quina passada! I també sou Kazum Kids. Però què feu així? No anàvem a deixar que Andy fora l'únic que entrara pel portal misteriós de l'escola. Oh, que mola! Clar que mola. Però un moment, per què has dit rivals? Ei, teniu els ulls grocs! Oh! Esteu en fin? On està? Kazum Hammer! Això què és? Com? Una porta cuirassada? Arreglat, porta eliminada. Ja pots desviar l'energia Kazum de les bateries. Manipulació energètica! Hi ha molta energia emmagatzemada. Necessita temps per a poder desviar-la tota. Tenim tot el temps del món. Deixeu-nos passar! O potser no. Continua, nosaltres els frenarem. Vaja, no sabia que esta nit tindríem públic. Guàrdia! Kazum Destroyer! Mireu Quina espasa més pudenta! Swordfish! Ei, jo en tinc una pareguda! Balloon Basher!
Com mola! A veure quina és més forta. El vent sempre s'emporta la mala olor. Vinga, fora, bromes! Què passa? No t'agrada el gelat, Mia? M'encanta. El que no m'agrada és la teua actitud, Sally. Sempre portant-te mal, igual que en el cole. El que et passa és que no saps divertir-te, però això té solució. Yum Yum Rain! Gasunfla! Continues tenint una punteria roïníssima. Almenys jo no sóc una marioneta de Mr. King. Quina ha sigut la teua última missió? Traure el gosset a passejar? Què més voldries? Per a la teua informació, absorbirem tota l'energia i així localitzarem tots els fragments de Kazum sense que pugueu fer res per a evitar-ho. Ja quasi ho tinc! Hora de les postres! Yum Yum! Kazum! Gasunfla! Una altra volta? Què és este parpellet? També vos ha passat a vosaltres? Sí, és molt estrany. Em fa picoretes. Vinga, hem d'evitar que desvien l'energia. Massa tard. Ho hem aconseguit! Se m'escapen les espurnes i tot! I no podeu fer res per a impedir-ho. Encara no heu guanyat, Finn. Encara podem evitar que l'energia arribi al laboratori si trenquem els tubs per on passa. Ho impedirem! Ja hem guanyat? Vaja, quina tensió.